Quedem a la disposició de les preguntes que vulgueu fer. Sí, jo aprofitant que estem així volia que ens fareu una valoració del que s'ha sabut avui al voltant de la doble justificació, la doble presentació de factures per part del Consell Local de la Joventut. Un poc que vosaltres, quan va eixir tota la polèmica que tancaven, vau mostrar a favor d'ells, però ara n'hi ha factures que han presentat la Generalitat, l'Ajuntament, i això, en principi... Jo, en tot cas, parlaria de la suposada doble factura. No ho sé, perquè jo, des de luego, desconec que això existisca com a tal. A mi, l'única valoració que puc fer és la que ens duen els fets. Vull dir, és evident que este govern viu un moment molt complicat. Han passat 3 anys i no han aplicat ni una sola mesura contra la crisi. Han sigut incapaços d'aprovar un pressupost en una majoria absoluta. Han atès esperats, després de 3 mesos, per dir-los que li demanen no sé què a Zapatero. Els empresaris s'han reunit en ells i no han sigut capaços de concretar ninguna data. 3 anys de govern i ni una sola inversió important de la Generalitat Valenciana. Front a això, la nostra alcaldessa especialista en cortines de fum tira una nova cortina de fum, que és esta. I jo, per a mi, sincerament, això té un nom i es diu persecució política. Es diu així. Perquè això és el que ha fet Lina Insa en el Consell. Des del primer moment, perseguir políticament aquell que pensa diferent. És l'especialitat d'aquest equip de govern. No deixar parlar, censurar, com veiem en la televisió municipal que paguem entre tots cada dia, i ara l'última modalitat ha sigut la persecució política. Això, de les persecucions polítiques, és propi d'altres règims que jo creia que estaven superats, però que veient l'actitud de l'alcaldessa i del senyor Tortosa, la veritat és que dubte molt de que s'hagin superat. I, des de luego, si el que pretenen és buscar un Gürtel en el Consell Local de la Joventut, crec que estan molt enganyats. El Gürtel tenen que buscar-lo en el seu partit. I per ara, que jo sàpia, sols hi ha un nom, d'un ontinyentí, en un informe policial del cas Gürtel. El nom de l'alcaldessa de la ciutat apareix en un informe policial del cas Gürtel. A hores d'ara, ningú ha donat ninguna explicació de per què. Per tant, si algú té que explicar alguna cosa, serà Lina Insa que tindrà que explicar què fa el seu nom i el seu telèfon en un informe policial que vincula la corrupció de la Comunitat Valenciana. I això és la realitat. I en tot cas, si volen saber què passa en el Consell, és molt senzill, que li pregunten a noves generacions del Partit Popular que forma part del Consell des del primer.